Ferran Pardo Llopis. Promet a complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vinalesa i per imperatiu legal amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia del poble valencià. Víctor Martínez Puchol. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Vinalesa, guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia per imperatiu legal. Bon dia a tots. En primer lloc, vull donar les gràcies a totes les persones que durant els últims anys ens han donat suport i ànim independentment de la seva opció electoral. I a les 355 persones que han confiat en nosaltres en aquestes eleccions. I de manera especial a les persones que formen part de Compromís per Vinalesa pel seu treball i pel seu esforç. En Compromís, creiem que la política és una ferramenta per a millorar el nostre dia a dia. Per això és necessari un govern que fixe les seves prioritats en les persones, que lluite per la igualtat, que defenga els serveis públics. Un govern amb un projecte de poble que oferisca oportunitats de desenvolupament personal i comunitari, que posa en valor el nostre patrimoni paisatgístic, cultural i lingüístic. Els resultats de les eleccions deixen una major fragmentació en el plenari. El govern municipal ja no pot ser d'un sol partit i Compromís és una força clau per a la formació d'un nou govern. Per aquests motius, Compromís per Vinalesa fem un pas avant. Formarem junt al PSD-PSOE un govern estable i de progrés. Tenim l'espenta i les ganes, les idees i el suport de la gent per assumir aquest repte i governar amb un referent ètic, com els zapatistes. Servir i no servir-se, representar i no suplantar, proposar i no imposar, convèncer i no vèncer, construir i no destruir. I per a fer-ho possible, comptem amb vosaltres. Seguim així i seguim avant. Moltes gràcies.